La Universitat Politècnica de València té un compromís amb la societat. La Universitat Politècnica de València, com diu el seu pla estratègic, forma persones, forma professionals i també dona a la societat un valor afegit que no dona, per exemple, la formació online, diguem, perquè fem moltes activitats culturals, seminaris científics, reunions. Aquesta realitat en el campus de Gandia és possible gràcies a una persona, el tècnic audiovisual, que coordina totes les activitats que es desenvolupen en l'edifici Aula Magna. Per dir algunes de les activitats que coordina tècnicament en aquest moment la persona de Carles Madremany, està el Congrés Científic Internacional Comunicados de Xarxes Socials, que aquesta setmana reunirà a més de 200 persones vingudes de tota Espanya i d'altres països. Tenim també, bueno, hem tingut recentment un congrés Research Series sobre investigació en sèries audiovisuals i que també ha coordinat Carles Madremany des del punt de vista tècnic amb projeccions i persones vingudes de diversos llocs del món. Tenim també pues, activitats que organitzen els alumnes, la mostra audiovisual, per exemple, que retransmet normalment una televisió local i també la televisió de la UPV i que tècnicament és possible això gràcies a aquest tècnic. Tenim graduacions també dels nostres estudiants, tenim l'acte de conferència inaugural del curs, tenim, han fet, per exemple, activitats com els 20 anys del campus de Gandia, on vam reunir així a representants de tota la societat de l'entorn de Gandia, empresaris, representants polítics, associacions culturals, entitats, famílies. Tot això ens posa en el mapa i ens posa d'una forma excel·lent. Nosaltres sabem que l'excel·lència no és una casualitat. L'excel·lència no es dona en el moment en què uno arriba per una inspiració, es dona per faena que es fa de molta preparació, de tindre les coses en perfecte estat, de conèixer-les, d'anticipar-se a les necessitats, perquè el fet de repetir activitats fa que una persona sempre pugui aportar millores la següent vegada que es fa, i aquest és el cas del tècnic audiovisual Carles Madremany. Aquesta persona, a més de ser un excel·lent professional, una excel·lent persona, ens ha deixat en un lloc ben alt sempre que hem fet alguna activitat. Ha proposat millores, per exemple, com fer possible que hi hagi un servei de videoconferència que possibiliti als nostres estudiants llegir treballs final de grau des d'altres universitats i a estudiants desplaçats així llegir els seus treballs en les seves universitats. També ha fet possible, per exemple, que seguir el TEDx, una activitat organitzada en el campus de Vera, poguera seguir-se en videoconferència des de Gandia. Per tot això, perquè volem seguir transmetent una imatge bona de la Universitat Politècnica de València, perquè nosaltres som la cara visible de la Universitat Politècnica de València, sí, volem, necessitem, és imprescindible comptar amb un tècnic audiovisual que duga a terme aquestes tasques amb aquesta professionalitat que ja està demostrada. Gràcies.